La impressió és fortíssima, emocionalment és brutal. De fet, anàvem repartits en diferents vehicles, hi havia companys que anaven amb ADF i jo anava amb la furgoneta amb dos companys més, i jo crec que quan comencem a arribar a València i comencem a entrar a la població, la primera impressió que ens dona és que jo recordo que és que ens vam quedar sense paraules, no vam estar parlant fins quasi bé un minut que estàvem assimilant el que estàvem veient. Doncs la idea sorgeix quasi bé des del minut 1 en què som conscients de la magnitud de la catàstrofe que s'està produint a València. Aleshores, entre els companys vam decidir fer-nos voluntaris per poder anar a València. De fet, nosaltres, quan decidim ser policies, adquirim un compromís amb la societat i el país per estar en els llocs més difícils, en els moments més complicats. I res, ens vam posar en contacte amb l'agrupació de defensa forestal de Montcada i Reixac, amb els quals col·laborem moltes vegades i tenim molt bona relació, i ells ja estaven en el municipi de Sedaví fent tasques de neteja i aleshores ens van posar a disposició d'ells. Ens van informar de que el dia 5 preparaven un altre comboi per anar al municipi de Sedaví per fer tasques de restabliment dels carrers i neteja, etc. I els 5 companys que aquella setmana casualment teníem festa, doncs en els nostres dies de festa vam anar de voluntaris. Que vam ser 5 companys que vam anar, però que podia haver sigut qualsevol membre de la plantilla perquè hi va haver-hi total disponibilitat per poder anar a València com a voluntaris. La impressió és fortíssima, emocionalment és brutal. De fet, anàvem repartits en diferents vehicles, hi havia companys que anaven amb ADF i jo anava amb la furgoneta amb dos companys més, i jo crec que quan comencem a arribar a València i comencem a entrar a la població, la primera impressió que ens dona és que jo recordo que és que ens vam quedar sense paraules, no vam estar parlant fins quasi bé un minut que estàvem assimilant el que estàvem veient. Nosaltres ens desplacem a Sedaví amb una furgoneta de l'Ajuntament i nosaltres vam estar-hi 3 dies, ens vam desplaçar juntament amb ADF de Montcada i Reixac. I quan nosaltres arribem allà ens trobem un paisatge desolador. Ens trobem els carrers impracticables, plens de fang, d'aigua, de trastos, descampats plens de vehicles amuntegats. I bé, nosaltres quan vam arribar allà vam estar instal·lats a l'institut del municipi de Sedaví i allà pernoctàvem a terra en una aula que ens van habilitar i aquest mateix institut, allà durant el dia és el centre d'aliments, on es donen aliments a la població, que de fet és el tràiler de tots els productes d'alimentació de primera necessitat que es van recollir a la llagosta, es van enviar a aquest institut. Nosaltres una vegada allà ens posem a total disposició d'ADF i res, la nostra tasca va estar coordinats amb ells a netejar carrers, treien tot el que eren trastos, mobles, fang, etc. També vam estar descarregant camions, vam estar traient aigua de garatjos, vam estar ajudant a la gent gran a creuar el carrer, ja que relliscava molt i la gent gran patinava, doncs els ajudàvem a creuar carrers, els acompanyàvem als comerços i vam estar a disposició del que fes falta. La veritat que emocionalment ha sigut una experiència bastant desgarradora perquè els veïns d'allà ens explicaven que ho havien perdut absolutament tot. Havien perdut el seu domicili, tota la seva documentació personal, tot el mobiliari de la casa i malauradament alguns havien perdut familiars. Vam estar-hi 3 dies molt intensos en els quals vam estar des que sortia el sol fins que es posava fent les tasques de neteja. Sí, la gent gran el que patien, sobretot ens demanaven que, sisplau, els retiríssim tots els mobles, tot el fang que tenien amuntegat. Hi havia gent que no havia sortit de casa des del minut 0 i evidentment, molta sensibilitat amb la gent gran. Els vam ajudar, els hi portàvem nosaltres a menjar a casa si feia falta, els ajudàvem a sortir perquè volíem veure algun familiar, però nosaltres els ajudàvem amb el que fes falta. De fet, quan ells veien que els retiràvem els mobles i la veritat que ADF, amb la maquinària pesada que tenia, podia retirar totes les andròmines, escombraries que hi havia en temps rècord, es ficaven a plorar i era molt emocionant. Només que poguessin netejar i tinguessin accés a casa seva ja per ells era una fita superimportant. Les tasques, us heu d'imaginar,
Carrers, jo què sé, carrers petits, de 50 metres, doncs imagineu-vos tot el mobiliari de qualsevol casa amuntegat als carrers, a les voreres, vull dir que arribaven fins a l'alçada de les finestres, tota la brutícia acumulada, aquesta molla plena de fang, l'olor que produïa el carrer era un olor desagradable i aquesta gent estava convivint amb aquella olor des del dia zero. I bueno, les nostres tasques era apilar tot el que era tota la brutícia i aleshores ADF, que hi va anar-hi amb maquinària pesada, que tenien grues, tenien camions amb caixa per poder carregar tota la brutícia, ells el que feien era agafar totes les escombraries i carregar-les al camió. Mentre es fa la maniobra de carregar, evidentment van caient coses i nosaltres ho anàvem apilant tot al mig. Després altres companys, amb escombres, anaven escombrant el carrer per eliminar tot el fang. És difícil de pensar el que va poder ocórrer. De fet, al municipi on nosaltres estàvem, a Sedaví, no va caure ni una gota. I inclús un veí que estàvem ajudant a treure-li aigua del garatge i tal, ell em va ensenyar un vídeo de que estava parlant amb un familiar que estava a 15 quilòmetres i estava explicant l'experiència que estava passant, de que se'ls estaven inundant els carrers, que els vehicles se'ls estaven portant l'aigua, i ell no era conscient, deia, m'estan fent una broma. De fet, ell, mentre estava parlant i ja amb les notícies és conscient de que sí, de que és veritat, ell deixa el mòbil gravant a la terrassa i és que és al·lucinant el que es veu, vull dir, comença a entrar l'aigua molt poquet a poquet al carrer i res, en qüestió de 5 minuts va pujant el nivell de l'aigua fins que es queden totalment anegats. Vull dir, és una experiència molt difícil d'explicar i que probablement haurem de prendre nota i estar preparats, que es prepari les administracions, que es prepari l'Estat per si torna a passar una cosa d'aquestes. Estava tot ple de voluntaris, hi havia molta ajuda. Nosaltres quan arribem sí que la majoria dels carrers estaven totalment intransitables, però de tots els voluntaris que hi havia de policies locals, de l'exèrcit, de Guàrdia Civil, Policia Nacional, doncs es anava a bombers, és que em deixaria molta gent. Es va començar a netejar els carrers, però que feies una tasca i tampoc et donaves compte de tota la feina que havies arribat a fer perquè n'hi havia molta per fer. Però per nosaltres i personalment jo crec que els herois reals són els voluntaris anònims que es van desplaçar, ja sigui per anar a fer tasques de neteja, els que es van desplaçar en furgonetes per portar menjar, els que no s'han pogut desplaçar però han aportat el seu granet de sorra portant aliments als punts de recollida, productes de primera higiene, donatius. Jo crec que aquests són els veritables herois. La gent estava molt agraïda, moltíssim agraïda. De fet, ens donaven gràcies perquè estiguéssim allà i de fet ens oferien casa seva per si ens volíem quedar a dormir, en qualsevol moment baixava algú i et donava cafè, aigua, el que fes, del poc que tenien t'ho donaven perquè estaven superagraïts que estiguéssim allà i més de manera voluntària. Per exemple, hi ha una anècdota que nosaltres estàvem fent les tasques de neteja en un carrer i en una de les rotondes hi havia una companya de policia local de Sedaví o d'Alfazar, perquè eren municipis limítrof, que estava regulant el trànsit. Aleshores ella ens va preguntar que d'on veníem i els vam dir que veníem de la Llagosta, que era un municipi proper a Barcelona, i tenia tanta tensió ella de tan malament que ho havia passat que es va desmuntar i va començar a plorar quan se li va explicar que no veníem ni cobrant ni res, que veníem com a voluntaris. De fet, un dels nostres companys va haver de regular el trànsit perquè ella es va emocionar moltíssim. Jo crec que aquesta és l'experiència més forta i més intensa que he viscut. De fet, és desgarrador, és brutal el que ens vam arribar a trobar allà. Vull dir, és que et trobes gent que no tenen res, que només tenen la muda que tenen i ho han perdut absolutament tot. Gent que encara no sap si poden localitzar els seus familiars. De fet, un dels tres característics dels veïns de la Llagosta és la solidaritat. En qualsevol esdeveniment que hi hagi que requereixi de solidaritat, sempre els veïns de la Llagosta sempre estan a primera fila. Per exemple, nosaltres quan vam fer els escuts solidaris pels nens de Sant Joan de Déu que patien del càncer, ens vam quedar sense escuts el tercer dia.
Vull dir que és que en seguida la població de la llagosta es volca amb el que faci falta. I el tema del dia del recapte d'aliments, doncs és que se'ns en va anar de les mans perquè es va recollir supermenjar, vull dir, superproductes, vull dir, molta gran quantitat. De fet, és que vam anar trampejant el dia com vam poder. Havien de ser 2 furgonetes i vam arribar a omplir un camió, 2 furgonetes, un altre camió, i jo crec que podíem haver omplert hasta més.